la celebració del 8è concurs nacional del cavall pirinenc català. Sabeu que se celebrarà el dia 14 de novembre a Olot per primera vegada, un acte que tancarà els anys, els 700 anys de celebració de la Fira de Sant Lluc, i que doncs el tindrem aquí, organitzat doncs per l'Associació de Criadors d'Eugues de Muntanya del Ripollès, la Federació del Cavall Pirinenc, i que quan doncs vam decidir celebrar actes els 700 anys, doncs els hi vam demanar si era possible poder-lo organitzar a Olot, doncs, i ells molt amablement doncs ens van dir que sí, i doncs serà un acte important que celebrarem al recinte firal, i com deia, el dia 14 de novembre. El concurs nacional de cavall pirinenc català va néixer arrel de néixer la federació FECAPI, de la Federació del Cavall Pirinenc Català, mig en conya, mig en broma, quan es va començar a muntar la federació fa uns 9 anys, doncs un il·luminat de la Vall d'Aran va dir: el dia que fem un concurs el vull organitzar jo el primer. I jo, sense ni més ni menys, vaig dir: nosaltres el segon, pensant que això no seria res. I bueno, portem ja, aquest serà el 8 any de concurs, la veritat és que cada any hem anat millorant, i doncs és la final d'una competició sana de totes les comarques del Pirineu, que cada comarca fa el seu, quan fa la seva fira, fa el seu concurs comarcal. Hi ha 6 categories, que són cavalls joves i eugues joves, que se'n diuen sobranys i sobranyes, terçons i terçones, que són potros i potres d'un any més, parelles, que són eugues en pollí, i sementals, que són cavalls de més de 3 anys i mig, que són els sementals de cadascú, no? de diferents ramaderies. Són aquestes 6 categories, els 3 primers de cada comarca són els animals que van al nacional. Estem parlant, si vinguessin tots, són entre 108 i 118 animals. Amb els potros i tot puja una mica més. Normalment no hi són tots, però estem parlant amb els potros i tot passa de 100 animals, vull dir que és moure tot aquest bestiar. Hem de tenir en compte que no són animals de sella ni de concurs, sinó que són animals que estan sempre a alta muntanya, estan en extensiu, vull dir que costa molt remenar tot aquest bestiar, portar animals de la Vall d'Aran, de l'Alta Ribagorça, tots cap a, en aquest any, el lloc més lluny que els hi toca amb ells. Quan els hi toca amb ells organitzar-ho, nosaltres som els que anem més lluny, però vull dir que no és cosa fàcil moure tant de bestiar i bueno, portar-ho tot cap al concurs. No? La infraestructura és bastant gran, aquest any menys, perquè al cedir-nos doncs, el pavelló de les fires ens estalviem molts cèntims amb una carpa, que sempre al mes de novembre no és que faci molt bon temps per estar a l'aire lliure. Per temes de benestar, els cavalls no poden estar a l'aire lliure, han d'estar en boxes, és una altra de les coses que també encareix, i s'han de muntar 100 boxes ben equipats perquè els animals puguin dormir sota teulat. I bueno, la veritat és que molt il·lusionats de poder-lo fer aquí a Olot. És rotatiu el concurs, cada any l'organitza una comarca diferent, aquest any ens tocava el Ripollès, perdó, aquest any tocava la Vall d'Aran, però parlar amb l'Ajuntament d'Olot, que aquest any era el 700 aniversari de Sant Lluc, vam demanar a la Vall d'Aran si ens ho podien canviar, ells l'organitzaran l'any que ve i nosaltres l'organitzàvem aquest any, i en comptes de fer-lo a Llanars, doncs aquí a Olot, que la veritat és que pinta més que bé, perquè bueno, està tot més que perfecte. Bàsicament el concurs és tot el matí, hi haurà un esmorzar de 9 a 10 per tothom, i després a partir de les 10 comença el concurs, començant pels potros joves. Hi ha 6 jutges de un jutge de cada comarca, en total són 6 jutges, i aquests són els que doncs valoraran tots els animals i bueno, guanyarà el millor. Però més que tot, més que un concurs, doncs és una mica de mostra del bestiar de peu rodó que tenim al Pirineu, i un cap de setmana doncs pels ramaders i la gent que li agrada aquest món doncs disfrutar doncs d'una diada, la veritat que molt maca, perquè tenim els millors exemplars del Pirineu en un espai reduït, i això és un luxe. Fem diferents coses, com sopars, el sopar del dia abans, que esperem que vingui el conseller i bueno, més autoritats. El tema dels àpats us explicarà en Jordi, i una mica de la carn de poltre, que ell, a part de ramader, doncs és cuiner. Quan parlem de cavalls, ens oblidem que un tant per cent molt elevat d'aquests animals van destinats al consum carni, una carn molt bona i molt saludable. I nosaltres potser ho tenim més per mà, però bueno, tot el que els hem proposat han estat oberts a col·laborar amb tot.
els actes, diguéssim, de referents a la teca, el mateix, el dia abans del concurs, el divendres, tenim un sopar que el celebrem a la Moixina, on el plat principal evidentment serà el poltre. Després, l'endemà al matí, organitzarem un esmorzar amb carn de poltre a la brasa i fesols de Santa Pau. Aquí amb... I el dinar, que ens el dinar el tindrà lloc al mateix recinte on es celebra el concurs. Hi haurà, ens el prepara el restaurant la Mercè, sí, un càtering amb estofat de poltre i una escudella que molt amablement s'ha exposat de fer proves amb el que normalment oferíem en porc, doncs fer un poltre. I bàsicament són els tres àpats, que la intenció que tenen és aquesta, remarcar que la gent conegui, que la gent cuini la carn de poltre. Penso que també, o així ens ho han fet notar ells, és una oportunitat pels restauradors de la Garrotxa de cuinar i conèixer un producte que potser no el coneixien massa, i ells també estan molt il·lusionats en poder cuinar el poltre. Jordi Soler Hernández, soc secretari de l'Associació de Criadors del Ripollès.